primària a l'Escola Guillem Fortuny de Cambrils. Avui us proposo un nou experiment molt colorit en el que estudiarem la capil·laritat de l'aigua. Nosaltres l'hem anomenat l'aigua que camina. Ara veureu per què. Per al nostre experiment necessitarem 5 gots, si poden ser de plàstic, colorants alimentaris, paper blanc o tovallons i aigua. Posarem els nostres 5 gots en fila. Omplirem el primer, el tercer i el cinquè a més o menys una mica més de la meitat de l'aigua. Ara ficarem 3 o 4 gotetes de colorant a cada got, però el primer de blau, el tercer de groc i el cinquè de vermell. I després ho remenarem fins que es dissolgui. Jo ho intentaré dissoldre amb un tros de peixeta cada un. Una vegada ja hem acabat de remenar, traiem les pailletes. Ara agafarem meitats de paper i les doblegarem dues vegades. Com hem fet amb tots aquests. A continuació els posarem així com una mena de conducte. Ara esperarem a veure què va passant. Quan més temps deixem aquest experiment, anirem veient millor els canvis. L'aigua, a poc va escalant pel paper fins a arribar al got següent. Ascendeix en contra de la gravetat a través dels tubets del paper, gràcies a aquesta propietat de capil·laritat. Si esperem, podem veure que l'aigua passarà al següent got fins a nivellar el volum, a tots els gots per igual. Veniu, que com a curiositat us diré que gràcies a aquesta propietat l'aigua es mou de les arrels fins a les fulles. Això transportant algunes substàncies com a minerals. Això farà que cresquin els meus tomàquets.